Hola, veïns i veïnes d'Aldalla. Volem fer-vos un resum molt sumari del que seria, el que fon el ple del 28 de juliol que farem la setmana passada i un poc comentaríem els aspectes més rellevants o aquelles qüestions més controvertides que ocorregueren. En primer lloc, el punt més significatiu, si més no el primer dia, era el de la formació de l'equip de la Junta de Govern. La Junta de Govern, en un municipi com el d'Aldalla, és una Junta de Govern que ha estat composada per 8 persones, 8 regidors, 7 regidors més l'alcalde. El que ocorre en aquest cas és que el PSOE es feu una oferta en la qual deixava fora un dels partits de l'oposició. Nosaltres vam insistir que si realment estaven per la pluralitat i que partien de la base que no tenien la majoria absoluta, el que havien de fer és integrar tots els partits, com havia ocorregut en altres municipis, com ara, per exemple, Xirivella. O una altra opció, que la Junta de Govern tinguera una línia ideològica molt marcada. Després de perdre moltes voltes, finalment una Junta de Portaveus arribà a l'acord a través del qual tots els partits de l'oposició tindrien una representació al llarg de la legislatura a través d'una rotació que faria que cada 9 mesos canviara o visquera un partit de l'oposició de la Junta de Govern i, per tant, permetrà l'entrada del que estava fora. En aquest context, nosaltres vam aplaudir el que seria la solució i, d'alguna manera, ens sentim també feliços per haver provocat o forçat aquesta situació de pluralitat que s'ajustava més a resultats electorals.